Hola, molt bona vesprada a tots i benvinguts a tots i a totes al Paraninf de la Universitat Jaume I. En primer lloc, moltes gràcies a tots per vindre a un concert tan especial per a nosaltres. Benvinguts al concert que tot músic vol fer algun cop en la seva vida. Un petit recorregut per les cançons de la nostra infància. Però no deixem mai de ser xiquets, així que per a començarem amb pel·lícules de dibuixos que s'han fet avui dia i que ens fan treure el nen que sempre tenim dintre. Per això començarem amb una selecció de Brave, una pel·lícula una mica més nova, arreglada per Sean O'Loughlin. Una de les pel·lícules que ha vist el nen que un cop ens ha fet ser grans. Al igual que aquesta, també tocarem una peça que es diu Up, de la pel·lícula, arreglada per un amic de la banda que es diu Ivan Pitarch. Per acabar la primera part, continuarem amb una obra de Tarzan, que es diu Entre dos mons, arreglada per Takahashi Hoshide. Després d'un breu descans d'uns 5 o 10 minuts, continuarem amb dos grans clàssics com són Aladdin i La Bella i la Bèstia. La primera, gràcies al arreglista Paul Jennings, i l'altre gran clàssic de mà de Toshio Mishima. Per acabar, presentarem una obra anterior a quasi tots els que som a l'escenari. És una obra que qualsevol d'aquí no havíem ni nascut. Una que es diu Todos quieren ser un gato jazz, dels Aristogatos, arreglada per un servidor, Alfons Gutiérrez. Esperem que disfruten del concert tant com nosaltres tocant. Rebem amb un fort aplaudiment al nostre director, Levi Rull i Bernat.
Us deixem amb 5 minuts de descans i tornarem amb les obres que hem nomenat. Moltes gràcies.
Fins ací el concert d'avui. Esperem que hagi sigut del vostre gust. Com sempre, agrair el recolzament que tenim per part de la nostra universitat i la col·laboració de l'Ajuntament de Castelló i de la Diputació. I, com no, aquest concert no seria possible sense els músics, el director i els membres de la Junta. En especial, tenim a Joan Milian, que avui tenim el control tècnic del Paraninf, junt amb els tècnics d'aquesta sala, que ha fet, junt amb l'ajuda d'altres de la banda, el vídeo promocional i els vídeos de fons. A tots ells demane un fort aplaudiment. Dit això, és el torn d'anunciar-vos que encara que posen el cartell, que és el concert de Cloenda, tenim encara un altre acte i us convidem a que vingueu a aquest acte que serà el dia de neu a les 12 en el Temple del Parc Ribalta. Una vegada més, moltes gràcies per la vostra assistència. I tot seguit, ja que haveu aplaudit tant i haveu estat ací pese a la pluja que hi ha hagut abans, us deleitarem en una altra peça també d'uns fragments, en aquest cas, d'una pel·lícula ben coneguda que si haveu vist el vídeo promocional sabreu quina és, i és El rei Lleó, arranjada per John Higgins. Rebem amb un fort aplaudiment al nostre mestre i director, Leví Rull i Bernat.
Trompetes. Trombó bombardí. Tenors. Flauta de Fuentes. Clarinets. Vale, percussió.